Corre, corre! Com ho dic això? Un moment, que no ens matem entre nosaltres! Què és això, tio? Però per què va per aquí, fill de la gran puta? Està clar, tots ho sabem per què va per tu, menys tu. Aquesta puto! Li hauràs dit algo, tio. Ah! Tio, si no mor! Ai! Ai, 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 ai! He quedat sense resistència. Hòstia, no, com ha rebentat la vida, i més. Què passa? Com és que no em fereix? No em fereix, eh? Serà per la puta armadura aquesta que porto? Que bé, eh? Però és duríssim aquest paio, què passa aquí? No et moguis, no et moguis. Sense resistència. Mira, mira, no sap a qui atacar. No us mogueu, no us mogueu. ¿Esto qué es, tío? Buah, aquest igual dona sang de dimoni, eh? Se m'està a punt de patar l'espada, eh? Ah! Kamoru, Kamoru! Ojo! Hòstia! Però què passa? Crec que tinc una armadura... O sigui, Lluís, et pica tu i rebio els cops. Que no em pot... que no em pot matar, nois? Ets un hacker, tio, Lluís. Ja està, ja està, a veure... Ha mort! Sangre, sangre, dona sangre! Com? Aparteu-vos, aparteu-vos! Molt bé, David, molt bé. Toma, sang! Uaaaaa! Dona moltíssima! 33 de sang de dimoni! Té, espera't... Però tio, hauré de sortir i tornar a entrar, perquè no sé per què no... No sé per què no em treu vida. Però ets un hacker, no t'ho sé. Aviam. Espera, espera, no ataqueu aquí, a veure... Ah no, ja els heu matat aquí. Aquí és que els hi heu cremat hasta les putes tendes. He mort. Hola. He recollit tantes fibres que puc fer 221 cordes. Joder. Ai, no ens interessa, tio, de veritat. I jo que moris, menys. The face, nigga. Ui. No, buah, ha sonat a vòmit, eh? No. No. Portava regals. Que m'ha disparat, hòstia puta, ja. Així provem si va bé la defensa d'aquí o no. Sí, em sempre va el nabo, al final. I va caminar enrere! I va caminar enrere! Però no puc caminar enrere, que pugui. Allà si ho entens, tio, és que no ho entens. Ja, però fa gràcia igual, gilipolles. Suïcides, Willy, tio. No, jo sí, si em desconecto no torno a entrar. Ui! I si em mateu tampoc. Sí, ara riu, si passés amb ell. Què us sembla, fill? No, ploraré, pobret, oi? Mira, mira com puja! Hijos de puta. Ara ell no m'ha dit, hòstia. Ara camina enrere. Ara no puc anar. És que no puc anar, no puc fer res, tio. Però què collons està passant aquí? Però com m'ha disparat des de dalt i com que és un joc de bugs, doncs mira. Has de sortir i entrar, Willy. A puñetazos, Unai! Oh, vaya foto més bona. Toma! I li han caigut les mans, tio, de la impressió. Sí, estan doblades, tio. Aviam ara si apareix bé. Estan doblades. L'has posat a dormir. Mira'l. Que bueno. Vale, ara ja està. El mamó de no pena la cara. Els forns els fico aquí, què us sembla? Fica'ls bé, eh? Cony, doncs posant-les, no? Fa't una curtidora, una curtidora. Porto un d'allò de la fu... un... Sandman. No feu servir la fusta per cremar els forns, eh? Ah, val. On ho voleu, aquí? Passa-m'ho, passa-m'ho, Unai, o passa-li el Lluís. Deixa-li fer el Lluís. Què passa? Lluís, on fico? Aquí ho fico. Un moment, no, Unai, passa-li el Lluís. Tots a buscar pedres i polles, sobretot polles. Cada aquesta. A on? Hauríem de tenir a punt ja fundat i on sigui. Ui, el cap com roda. Sí. Ah, sí? Hòstia, que no para, eh? Un sentit. Venga, hasta luego.
No, no et sentim. Què dius, David? Hauríem de tenir... fundations i escales ja a punt. Jo les tinc. Sí, bona idea. Fundations tinc 3, escales 5. Però que no podem... No, no, però la idea... Bueno, clar... És que clar, si no ho patem tot, igual no podem pujar, no? O què? Una cosa, i si ho intentem patar sense el déu? Aviam, intentem-ho primer, va. O sigui, aviam, escolteu, el plan és, intentem entrar amb bombes i tot això, per robar. I un cop ho robem tot, invoqui el déu i els hi destrossem la vida. Vale, provem-ho, aviam, va. Però que falta el Moi i el Jona, no? Bueno, però anem matant els merdes. Com, no. Aquí hi ha un explosiu, me cago en la leche. Dic, què és esto, tio? Espera, vols dir que l'hem de gastar aquí? És que no em surten fletxes, tio. No peta. Ojo, que estava aquí a prop, jo. Com que no peta? Com que no preocupa. Coño. No peta, no tindran que ser de foc. Aquí sí que s'omple, David, el cantimplora. A veure si s'ha d'activar manualment. Una de foc, dic. Sí, sí, ja ho he provat. Ah, pues sí, que raro, tio. Manualment o què? Ja. Porto més escales o...? Posa immune. Bueno, ja les farem. Sempre. Posa immune, no? Aviam. Hòstia! Mare de Déu. Mare de Déu. Vale, és immune a les fletxes, però no a les hòsties. Veus, Unai, per què volia el llit? És veritat, el poso? Això ha sigut un acte suficient. Sí, sí, posa el... Aquí a l'arbre. Anem a posar el llit. Veniu tots aquí a l'arbre gran. Veniu a l'arbre gran. Més enllà, que està... Sí, aquí està bé, aquí amagat. Sisplau, agafeu consciència o... A veure, voleu venir a dormir al puto llit, collons? Aviam, com va? Em sento eco, tio. Coño, he fallat. Hòstia, envoltant-li, tio. A veure, està aquí? No està aquí. Però algú més l'ha agafat? L'ha agafat o no? No. Ui, he fallat. Mare mia, però què paques? Aparteu-vos. Desapareix, tia. Immune. Joder. En sèrio ho hem de fer espadazos, tio? Vinga, fem pedra al Betis ara ja amb qui li toca. Vinga. La quarta... Quan necessit. Poso dos més o poso tres ara? Posa'n dos, així fem dos i dos. Vinga, el següent. Amb dos he estat a punt de venir. Em toca a mi. Ara sí. Hòstia santa, tio. Ei, què passa? Vull entrar, deixeu-me matar. Ojo, que ens matarem entre nosaltres. Ojo! A veure, com ho fem això? On estàs? Allà a la base aquella. Dins, mare. És que petarà l'escala, tio. Ho sabeu, no? Que petarà l'escala? Mare mia, però que he posat aquí... Coño, i m'ha afectat, tio. Oh! Ha petat la porta i no l'escala! Vamos! Muerte... Què és aquest cartell? Vinga. A saber què posava aquí. És del Fènix, el cabron! Hòstia, el Fènix li ha petat unes quantes cases avui, eh? El món, eh? A veure, apartar-s'ho. Deixeu-me passar, que no puc... Espera, sortim d'aquí. No vull sortir! Aparteu-vos. Qui està amb mi? No! Qui està amb mi? Agafeu això. David, agafa. Així es reparteix, té. Què ha passat? Ha tirat la base, saps? Què? Però tio, Nai... Què? Però què has fet? La porta en peu! Heu ficat tres carreres i jo he ficat. Jo només havia ficat dos, però bueno. Vinga. No, n'hi havien tres. I ara allà, aquell qui el pica ara? Jo. No sé. A veure com ho fa. El peta? Aquí al sac, però no hi ha res. Què hi ha que fer? Petar el jarrón con un espadazo. ¿Dónde está el jarrón? A la davant de la porta. Joder, vaya pateada después, ¿no? Ah, mira.
Mira el movimiento. Es el avanzado de la clase, tío. No llego por un poco. Vamos a morir todos, ¿no? Yo me voy a ir lluny, yo de hecho no me estimo ahora. No voy a morir aquí por el mirón. Puto light, tío. Bueno, mira, podem patar aquests dos d'aquí. Cabrón, sou vosaltres, eh? Mira, podem patar... Mira, mireu-me. Podem patar aquests dos d'aquí. Vinga. Què ha passat? No s'ha patat la porta, tio, perquè m'estàs container. No, s'ha petat lo de abajo. Però, tio, què li passa a aquestes portes? ¿Estamos tontos o què? Estamos tontos. A veure si l'enginyer... Vinga, otra pa ahí. Ara tiene que petar, vinga. Va, me la jugo jo, eh? Ai! He fallat! Vaya hòstia m'has fotut, David! Hola, vale, sí. Al mateix lloc. Ui, bo! Un ell fallero. Què, s'ha patat o no? No, tio. Però, tio... Passa per sota! No he caigut! És veritat! Merda, aquesta és d'arenisca, eh? Aquesta ens l'han jugat bé. Vale, el que farem... Espera, a veure si podem saltar per aquí dalt. No podem saltar més cap aquí? Per aquí. Bueno. Mu... Escolta, que ens enfilem una sobre dels altres. Què vol dir, Mu? A veure, salteu sobre meu. Salteu sobre meu. No? És veritat, aviam. Quizás sí, però... Que algú es posi al meu costat. Així entre dos, potser va millor. Vinga, va. Espera. Escalera humana. No! ¡Ey! Y si te meto con la lanza cuando estás así, tío, a lo mejor... Me vas a dar a mí, lo sabes. Y a un lugar más fácil aquí. Ahora. Mira. O sigui... ¿Aquí dos o tres? Fiqueu-vos... No, us teniu que ficar aquí. Aquí, ja veuràs, sortiu un moment. Bien. Teniu que ficar superarran aquí, ajupit o drets, no ho sé. Pues quédate ahí. Claro. Sí, no, clar. Venga. Merda, un moment. Venga. Espera, que me pongo yo de seguridad, eh. Venga. No, encara no arriba. Un moment, sisplau. I aquí al racó aquest no hi cabrà una bomba. Mira. Vale, espera, que em poso... Quantes fan falta? 4? Tra. Deixa'm sortir d'aquí. Vinga. Res, tio. Putes... Però com se'ls hi cut desactivar-ho de les fletxes? Ara, pla. Ara no arribem. La llança. Qui té la llança, tio? Haurem de fer una cadena, no pots... Espera, lo intento. Vinga, dale duro. Dejadme carrerilla. Abrir paso. ¡Apartaros! ¡No! ¡Hola! ¡Me he matado! Que se ha matado y habías dormido, ¿no? Al menos. Hay dos cadáveres ahí abajo, tío. Sí, hay otro. ¿Ahora qué? Ahora nos pueden patar, ¿no? Fica'n un medo sota. Es que no puc. Aviam. Mare de Déu. Que és imbècil, vostè. Si en col·loquéssim un aquí... Ei! Para! Ah, no! Hòstia, dic que te'n podia posar a sobre, tio. Clar. No crec. Està massa lluny. No em deixa, tio, aquí. La puta! Aviam, m'enfilo aquí, vinga, que algú salti, li foti. Ui, quasi. Un moment. Necessito carrerilla. Si em poso l'escut, què, millor? Estoy subiendo. Ah, vale. Quiero recoger mi cadáver abajo del todo. Joder. ¡Toma! I m'he matat. Ha caigut el cadáver abans, eh? No, jo em veia dalt. Sí. S'ha patat o no? Una part, però la cantonada no. Ah, molt bé, ara surto... Ara surto amb bola. Que ha tocat el gong. Oh, nai! Hòstia, dic que ja estan aquí!
Joder, no veguis tu per pujar, això és una gimcana, saps? Ui! No, no, no! Oh, no he mort! Oh, hi ha un cocodril! Bueno, va, vull jo un altre cop, va, a fer-ho. Hòstia! Ui! Quiet, no. No, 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 no. Abajo no se pueden poner unas bases o algo, no. Algo más elevado, que no nos matemos al menos. Yo creo que si lo hubiese lanzado antes, ¡ahora, sí! ¡Ahora, ahora! ¡Métele, métele! Si hubieses tenido la lanza ahí... ¡Ay, ay, ay! ¡Venga, me ha matado! ¡Suscríbete aquí por la cancha! ¡Che, no ha salido internet, en serio! ¡Lo tomo aquí, en serio! Igual ha caído abajo, ¿eh? No, no descarte. ¡Hostia! ¡Hostia, hostia, hostia! ¿Qué? ¡Puto! ¿Qué ha sido? ¿Quién será? Joder, ¿quién puta? Sido? ¿En serio? No lo digo. ¡Corre, corre, corre! ¡Que no llego, tío! Yo aquí vas veig tres. Joder, la llanza arribaría, ¿eh? ¿Tres? Ya. Yeah. ¡No! Venga, hasta luego. ¿Vols parar de riure com un malalt? Espérate, nos ponemos los dos en línea y así... ¡Ay, ay, ay! ¡Coño! Tampoco, ¿no? Igual tiene el mismo rango, ¿eh? ¡Toma! Venga, te ha reventado el torso. Joder. ¡Hostia puta, tío! ¡Y se ha cagado la pared! Pues yo qué sé, tío. Echada por la armadura, vamos. ¡Puto Jonas! Casi me caigo en el pozo, tío, me cago en la puta. Y me quedo ahí atrapado. Ya tiraría l'avatar y intentaría entrar, ¿no? Mica en mica. Aquí hay un cadáver, ¿no? De... Mío. ¿No será el...? No, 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 no. Ese no es tuyo. Ah. Espérate, espérate. Guillem, no sé si eres tú el que está... Vale, gracias. Pareu, pareu, pareu! ¡Qué feo! Tío, heu patat l'escala, no podem pujar! Avatar, tío. Guillem... Tío, qui ho ha fet, això? Aquest bloc. Aquesta funda, tío. Vale, ja. Anava amb el coquet d'allà. Oh! Sí! No, n'hi ha un altre. El li foto? Sí. Què ha de patar? Que no m'he enterat jo encara. Tu de sota. Ahora, ahora cuando vengas, porque se ha hecho un agujero nuevo, pero no... Duda sota. Lo entenderás. O sigui, duda sota... Ha patat ya, Unai? No. No. Pero tío, ¿qué pasa ahora? ¿Por qué no arribo? Quedo aquí jupit. Espera, ahora. ¿Podeu o qué? No. Falta aquí dentro. A ver, no em puc moure. No puc moure! ¡Qué mierda feo! ¡Venga, Jonas, chicos! Hostia, Jonas, que más que no me tarará. ¿Qué, no? Buah. Es que es cómodo. Cuando llegue, voy un poco. Pero con... Ah, mira, así ya solo. ¡Ojo! ¡Qué asco, tío! ¡La dijo, madre del cordero! Ah, que no lo vas a ver, tú y Moi. No. Buf, qué asco. Yo que mierda. Uy, uy, uy. No has patado la puta columna, eh. Bien, prepara. Continúa, continúa. Buah, vaya lag. Sí. Mira como peta todo. Hostia. La cámara... ¿Te pasas? Ah, no. Ojo, que bé, que no vingui cap aquí. Encara no podem construir, eh? No, perquè queden molts... Queden restes. Sí. Jo crec que peta tot i no queda res, eh? El puto guam. Ah, mira, està cayendo loot. Sí? Sí. Sí, sí, va cayendo poco a poco. Hi ha una mega bossa a dalt. Una mega bossa? Sí. Encara no puc construir, tios. No, no. Hi ha puto guam, tio. Buah. El puto. ¿El fuego férreo es interesante? Cuidado, cuidado. Sí, sí. Buah. Buah. ¿Qué? What? Ho ha fotut. Espera, deixa'm pillar, Guillem.
Bueno, digue'm. Necessitaré... Necessitaré ajuda aquí. Sí, sí. Bueno... Pilla! És que... Ah, jo trae, grande, por ahí. No pujau aquí amb nosaltres, madre mía! No, no, sí. Jo aquí també tinc moltíssima cosa. Estic al 236% ara mateix. Dios! Merda, tio, he de deixar coses. Com haurem de agafar-ho. Azufre, tenen un montón... Pot... Moi! Digue'm. Aquí on sóc jo, podries crear cofres? Ben bé al meu costat? Abans no, però... Què hi ha, Guillem? Què agafo? Vale. Ara tu... Ah, que Guillem és bossa. Ah, no. Ara ho intento. Oh, bueno, espera, espera. Merda, em desconnecto, torno a connectar, que ja ha passat el puto bug d'aquest, de bossa. Guillem, què agafo? No sé, està ple de cuir, tio. A ver... Hi ha algú més, a part de cuir? Cordel... No t'ho sabria dir. Hi ha algun altre edifici que ens bloquegi la construcció, Jona? Ves-ho tirant i ho anem agafant. No, encara no. El que hi havia a terra. Per què no ho deixes, tio? Deixo coses, vale? Sí. Joder. Que malo, tio. Que malo. S'ha quedat tothom callat. Ho fas, Guillem? Xic para mi, xic para ti. Què fas, tio? No és la del capullo aquell? És la nostra, tio! Ah. Què està fent? Ai. Què està fent, ja? Puto Jona. Estava matant la columna que aguanta el pont. La mare que el va parir. I no el capullo aquell. Era la nostra! Aquí en el... abajo del río hay un montón de fuego férreo y hierro. ¿Vale la pena volver? ¿Fuego férreo sí? Es de arenisca o algo. Si igualmente no puedo construir allá donde está el David. ¡Us avís! ¡Us avís! Merda, estoy cansado y encara estoy lluny. Vinga, Guillem. ¿Pots, Guillem? Ha baixat, ha baixat. Espera't. Ja tornarà a pujar. Ha de pujar. Fota-li, fota-li. Estic súper jodido de vida, eh? Se confunde. Tiene que estar más cabreado. Yo dic, me cago en tío. Hombre. El twerking. Los otros cofres quedan 200 de hierro, me parece. ¿Qué está? 200, aquí ya bien. Bien. Aquel tío no torna a entrar mai més, eh? Sí, bueno, nosaltres ens vam fer alguna cosa similar, eh? Però està molt xatat, això dels déus aquests, eh? Sí. Els titans. Massa bèstia. Au. Tindria que haver-hi un límit molt bèstia o algo. És que... Sí, perquè ara en fan un i te'l foten a la base i ho perds tot.